porque la oficial de barrios usamos, o sea que no meta. Hola. ¿Es el tío? Sí. El de davant, sí. Por lo tanto, quiero dar las gracias a toda la corporación, a l'Ajuntament, al medio de comunicación que esteu aquí, a los familiares, a los amigos, en general a todos. Estem aquí per la visita de la dama anterior, que és Ana Pau Moreno, filla, i després farem la dels que entren, els cavallers que entren, que són Joan Tafón, Itac, i Vicent, ja sé, Vicent Ramírez. Ramírez. Ja. Començarem ara en Ana, que vingui Ana. Ana és la que ara surt. Ella ha sigut dama el 2015, el 75 aniversari de les Camarades, i l'any després va ser el 2016 també va ser la representant. Ara m'ho dirà algunes parauletes d'ella. Sols dir que moltes gràcies a les Camarades per deixar-me ben presentat durant aquests anys i fer contracte rebut, i sobretot a la meva família i als meus pares per haver-ho fet possible. I diria a Joan i a Vicent que disfruteu moltíssim, que és una experiència inolvidable i que representeu al poble i a les Camarades, sobretot, de la millor manera possible. Ara ho diu que no ve, eh? Quan surti de la foto ho diu, eh? No sé què és, però bé. La missa on te la tinc davant. La dama del 2015 i la dama del 2016. Gràcies als nostres dos cavallers que tenim, és una cosa inusual, continuarà de moment, i el que voldríem seria que ells ja saben el que han de fer, que s'hauran de representar com cal, i segur, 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 perquè si tenen moltes ganes i estan molt il·lusionats, que ho faran. Ara donarem un petit obsequi a cadascun d'ells. Tome.
és una bulleta on tots els anys fem a les dames que ens han presentat i ara pues, i la cantaré a la sola part de la... tradicions i que també organitzar un poquet tot això. I bé, també agrair a l'entitat, a les Samaraes, per l'oportunitat. Espero representar-los bé, a tots. Ja fa 20 anys que vaig a les Samaraes, des que tenia 4 anys. Així que per a mi és molt important, la veritat. I bé, si voleu ballar o cantar en altres, esteu tots i totes convidats i convidades. Hola a tots, m'anomeno Josep. Espero que passeu molt bé aquestes festes i vull donar les gràcies a Mitja i Rosín perquè d'aquests 3 anys que m'ajuden a ballar als meus pares, als meus iaios i al meu germà David perquè s'han de la copa. Bé, jo molt ràpid, moltes gràcies sempre, com sempre, perdó per la invitació, saludar els companys de la cooperació, als dames i cavallers que també tenim l'estany 2019 més any esperant, per el suport, per aquestes properes setmanes de fer la seva presentació, a l'entitat, als socis, a les sòcies, felicitar a Anna per la nova representació, per la manera que ho has fet, felicitats de veritat, i a Joan i a Vicent, per desitjar-vos la millor sort del món per al proper dia 5 de maig, que saps si es tindrà el proper rei, gran o rei infantil, de la fi de festes de Sant Joan de Sant Joan, que us veurà ja. Però igualment, disfruto de les festes, i ho vaig dir l'altre dia que és una experiència única, però com ara vaig veure que ho repetia, no sé si tornaria única o no, se pot repetir igualment. Simplement disfruteu, us ho passareu molt bé, i espero que aquesta oportunitat que segur que ha donat us va fer suar al màxim possible. Moltes gràcies i bona tarda. Per acabar ja la presentació i anem a disfrutar de... Ah, un moment, ja... Hola, sí, caballero, que ahora un pequeño obsequio a la entidad.
nerviosa. Després m'ho explicareu. Després m'ho explicareu, val? Emocionat, segur.